Electrohiper Europa, tu tienda de electrodomésticos. Precios bajos siempre. Contamos con 9 tiendas con superficies de más de 1000 metros cuadrados cada una y más de 45 años de experiencia dedicados al servicio y atención al cliente. Transporte e instalación gratuitos. Electrohiper Europa, calidad y servicio al mejor precio. Hola, què tal? Com estan? Benvingudes i benvinguts a La Banqueta. Avui arribem al programa número 43 i últim programa d'esta temporada, la tercera temporada en esta casa a Canal 56. Vos convidem a acompanyar-nos una setmana més, ja que, com sempre, tindrem actualitat esportiva amb la informació més recent dels clubs i dels esportistes de la nostra comarca. També tindrem imatges d'un esdeveniment esportiu celebrat al Baix Maestrat, com és el Campionat Autonòmic de les Escoles de Ciclisme de la Comunitat Valenciana disputat a Sant Jordi este cap de setmana. I avui també, al ser últim programa de la temporada, farem un resum d'este curs amb un recull de totes les persones que han passat pel programa durant este any. I per últim, a la segona part del programa d'avui ens acompanyarà Eloi Cerdà, company de premsa del periòdico Mediterráneo, amb qui farem balanç de tot allò més destacat de la temporada. No s'ho perden. Obrim el programa d'esta setmana amb actualitat esportiva dels nostres equips, l'actualitat més recent. En primer lloc parlem de futbol sala i del Servigroup Peníscola, que esta setmana ha posat en marxa la seva campanya d'abonaments per a la temporada 23-24, la del retorn a primera, una campanya que porta com a lema Volvemos a primera. La principal novetat és que el club només posarà a la venda 750 abonaments per la limitació de capacitat del pavelló Juan Vizcarro. Tota la informació per a aquesta campanya d'abonaments es pot trobar a les xarxes socials del club i pel que fa a la plantilla recordem que la setmana passada ja vam anunciar el fitxatge del japonès Shunta Uchida i que el club ja a finals de temporada va renovar tant a Santi Valladares, l'entrenador, com a jugadors com Pani, Agustín Plaza, Carles Saladier o Mati Estarna. Parlem ara de bàsquet, de l'E Plata, del Madera Sorli Benicarló, que esta setmana ha anunciat la renovació del seu tècnic Adrià Alonso. El tècnic català afrontarà així la seva quarta temporada consecutiva al club, al que va arribar a mitjan temporada 2019-2020, una arribada que en el seu moment va suposar un punt d'inflexió. A partir d'aquest moment el club va tindre una transformació en tota l'estructura esportiva professional. Des d'ací enviem la nostra enhorabona tant al club com al tècnic Adrià Alonso per esta renovació i recordem que pel que fa a la plantilla, de moment només se coneixen les baixes ja anunciades de Vladi Orlov i de Màxim Esteban. Parlem ara de futbol i de més novetats anunciades pels equips de la nostra comarca, com vos venim contant durant les darreres setmanes. Pel que fa al Club Deportiu Benicarló, que com saben l'any que ve competirà a la nova categoria Primera Federació Valenciana, ja els vam anunciar algunes novetats als últims programes i en este vos portem les renovacions de 2 jugadors de casa, com són Marc, el porter, i Javi Mellén, migcampista, i també s'han anunciat 2 fitxatges, el de Mati, lateral procedent de l'ACD Peníscola, i el de Nando, central, que esta última temporada ha jugat al Traiguera. També hi ha novetats per part del Club de Futbol Alcalà, que també va aconseguir l'ascens a Primera Federació Valenciana. Esta darrera setmana s'ha anunciat la renovació d'Àlex Ospedra com a segon entrenador i la del jugador de banda esquerra José Villar. I per últim també novetats a l'ACD Peníscola. Aquesta temporada competirà a l'altra nova categoria, la renombrada Primera Regional, que s'anomenarà en esta temporada pròxima Segona Federació Valenciana. El Peníscola ha fet oficial la constitució de la nova junta directiva i també les renovacions dels jugadors Roger Murillo i Pablo Uru i els fitxatges de Tàpia, procedent del Traiguera, Alejandro Escalera Esca, que ve de l'Ulldecona, Albert, porter procedent del Càlig, i també el fitxatge de Michael, migcampista que arriba del Benicarló Base Futbol. I seguint amb futbol, a continuació us presentem el Vinaròs Street Soccer 3x3, que tindrà lloc el proper dissabte dia 1 a la Carpa de l'Atlàntic, un esdeveniment organitzat pel Vinaròs Club de Futbol per a celebrar el centenari de l'entitat
i que per part del Club Vinaròs Club de Futbol, volem dir, ens expliquen com serà este esdeveniment que tindrà lloc este proper dissabte, dia 1. Benvinguts a la celebració del centenari del Vinaròs Club de Futbol. Degut a la pandèmia, molts d'actes no es van poder celebrar, així que és el moment. Aprofitem la Fira i Festes Sant Joan i Sant Pere 2023 per celebrar el centenari del Club Històric de Vinaròs. Agafa paper i boli per apuntar. Dissabte 1 de juliol de 10 a 2 i de 4 a 6, a la Carpa de l'Atlàntic, la nostra entitat et vol convidar a viure la primera experiència del Vinaròs Street Soccer 3x3. Portem el futbol al carrer, més prop de tots els ciutadans vinarossencs. A més, mentre es juguen la resta de partits, hi ha altres activitats organitzades per gaudir d'un gran dia. Les edats incloses estan dividides en dues categories. Categoria blava, nascuts en 2016, 2015 i 2014. Categoria blanca, nascuts en 2013, 2012 i 2011. El preu d'aquesta activitat és de 15 euros si l'equip està format per 3 integrants, o 16 euros si és de 4. No importa si no has jugat mai o no estàs inscrit en el nostre club. Vine els teus amics o amigues i participa en el campionat de futbol 3 en fruita, beguda i una camiseta del centenari incluïda. Per fer la inscripció, sols has d'escanejar el codi QR del cartell i plenar el qüestionari. Si tens dificultats, pots acudir presencialment a la nostra oficina del club, situada al carrer Sant Cristòbal número 3, de dilluns a divendres, en horari de 6 a 8, o enviar un missatge al 618 66 38 92. Especials agraïments a l'Ajuntament de Vinaròs, Grupo Castejón i Carrefour per col·laborar en la realització d'aquest acte. Ara te toca a tu. Parla amb els teus companys i vos esperem el dia 1 de juliol a la Carpa de l'Atlàntic. Celebra el centenari d'un club històric en natros. Parlem ara de més actualitat esportiva. Comencem parlant d'atletisme i bons resultats d'atletes de la comarca al Campionat Autonòmic Absolut a pista descoberta celebrat a la Nucia el darrer cap de setmana. Medalla d'or per a Cristina Ferrando, l'atleta benicarlanda que vam tindre precisament al programa de la setmana passada i que va aconseguir proclamar-se de nou campiona absoluta autonòmica de salt d'alçada amb una marca d'1,78, millor marca personal de la temporada. També es va proclamar campiona en 1.500 Carla Massip del Club Esportiu Vinaròs i també medalla d'or per a la vinarossenca Andrea Cabré del Club Platges de Castelló a la prova dels 5.000 marxa. Per la seva part, el vinarossenc Edu Pla va ser sèptim als 5.000 lliures. Des d'ací la nostra enhorabona. I també èxit per a altre esportista destacat de la comarca com el triatleta vinarossenc Guillem Segura, que este cap de setmana va competir amb el seu equip, el Saltoki, a una nova prova de la Copa del Rei de Triatló. Guillem i el seu equip van quedar en tercera posició i arriben a l'última prova del campionat com a líders de la primera divisió espanyola de triatló. I parlem ara de natació, amb la participació i els resultats del Club Natació Vinaròs al Campionat Autonòmic Aleví, celebrat a Elx, l'edició número 41 dels Jocs Esportius de la Comunitat Valenciana. Per part del club van competir 11 nedadors i nedadores i pel que fa als resultats, Àfrica Pasqual va aconseguir una plata i 2 bronzes, Martina Moscardó un bronze, Patricia Echim un bronze, John Warts va aconseguir 3 plates i una medalla de bronze, Lucian Pirlock va aconseguir 2 plates i en conjunt el club Natació Vinaròs va acabar esta competició en 7ena posició. Des d'ací també la nostra enhorabona. I a continuació parlem de ciclisme. En primer lloc portem actualitat de l'equip UCI Continental Electro Hipereuropa, que este darrer cap de setmana ha competit al Campionat d'Espanya Absolut a la prova en ruta, on cal destacar que Víctor Martínez va arribar en 11ena posició i finalment a la classificació va ocupar la 9ena posició en la categoria Elite UCI. El guanyador va ser Oyer Lazcano del Movistar i segon Juan Ayuso del Emirates. I d'altre costat, l'equip també ha anunciat que ha rebut invitació per a participar durant el mes d'agost a la Vuelta a Burgos, una de les proves ciclistes més destacades del calendari de les que es disputen en territori espanyol i on també competeixen tots els grans equips del món ciclista professional.
I a continuació també seguim amb ciclisme, vos portem un reportatge del Campionat Autonòmic de les Escoles de Ciclisme de la Comunitat Valenciana disputat a Sant Jordi este cap de setmana, organitzat per la Unió Ciclista Benicarló CNC Academy, on van participar més de 400 ciclistes de tota la comunitat en edat fins a 14 anys. Nosaltres vam poder seguir en directe este esdeveniment i parlar amb diferents protagonistes destacats. A aquests corredors la seva primera volta davant, escapada per uns metres, 12 al 45, seguidament del pilot principal. Hola, ¿qué tal a todos? Soy Stefano Garzelli, ganador del Giro d'Italia del 2000, 18 años como profesional, italiano, afincado ahora en Bétera, donde ha nacido hace 12 años Stefano Garzelli Team, una escuela de ciclismo donde es importante porque es un deporte muy bonito, como todos los deportes. Nosotros decimos siempre que lo que uno aprende de pequeño se lo lleva para toda la vida, los niños son como esponjas. Entonces hoy estamos aquí en este campeonato autonómico, fantástico, muchísimos niños, como escuela estamos encantados de estar, ahora miércoles me voy al Tour de France, pero siempre si puedo apoyo. He construido esta escuela con mi mujer María para mis hijos, ahora ya corre solo uno. Y nada, un consejo a la gente, es un deporte donde los niños disfrutan, se puede llevarlo en seguridad. Las escuelas estamos hechas también por esto, para apoyarlos. Y yo lo que intento hacer y quiero aconsejar a los padres de llevar a los niños a la escuela, a competir, pero sobre todo a disfrutar. Yo digo siempre una cosa, se juega fútbol, se juega tenis, se juega básquet y se juega con la bicicleta. Hay que jugar con la bicicleta. Nos vemos pronto.
Soy Raúl López Grueso, soy el coordinador de nutrición del equipo continental Electro Hiper Europa, con sede aquí en Castellón, y también soy técnico y colaborador del Club Ciclista de la Unión Ciclista Benicarló, desde categoría de escuela, que estamos hoy en el campeonato autonómico, hasta la categoría junior. Por tanto, estoy aquí hoy con los técnicos de la Unión Ciclista para ver el desarrollo y el progreso de los chavales desde las categorías inferiores hasta posiblemente una progresión en las diferentes categorías y ver si pudiesen llegar al equipo profesional. También en cuanto a unas recomendaciones para los padres y también para los ciclistas es que lleven una alimentación equilibrada, adecuada al esfuerzo que hacen, también en el crecimiento, en la etapa de crecimiento que están, que coman suficiente, que coman adecuado, que no basen todo en suplementos y que tengan energía para entrenar y disfrutar de la bicicleta. Hola, soc Oriol Blasco i corro al Talleres Granyana de Traiguera. Enguany és el meu últim any en escoles perquè l'any que ve passaré a cadet de primer. Avui és l'autonòmic i primer de tot han fet la gincana, que jo no puc córrer perquè no he classificat. Jo soc Òscar, també soc de l'equip Granyana i també soc infantil de segon. Encara no he fet ninguna prova perquè de gincana tampoc em vaig classificar i estic a l'espera de fer la carrera de carretera en línia. La carrera tenen 13 voltes, molt dur perquè fa molta calor i també hi ha molt de nivell per ahir. L'autonòmic també és veritat que és una carrera un poc més difícil perquè hi ha gent que no coneixem i que potser està més forta que nosaltres. Al ser tota la Comunitat Valenciana correm 71 persones i poden haver moltes caigudes. Esperem que no pasen. ¡Visca el ciclisme! Me llamo Javier, soy del Club Ciclista del Moradí y bueno, estoy en el pueblo más lejos de aquí y estamos en el campo de golf de Sant Jordi. Y bueno, la carrera ha estado bien porque a mí sí que es verdad que soy escalador de subir cuestas por si alguien no lo sabe. Y bueno, está bien porque es así recta, bajada y bueno, las bajadas siempre son buenas, bueno, para mí. Entonces, pero bueno, bien, me ha gustado bastante y bueno, ha estado bien. Me llamo Mario y estoy en promesas de primero. Pues bien, la carrera ha ido bien. Vale, bueno, y esta temporada he estado haciendo gincana, que se me da bastante bien, y voy primero en la general de Alicante. Y bueno, ha estado bien porque bueno, las carreras siguen bien, tengo que mejorar un poco más, pero bueno, está bien. Y bueno, eso, y ya está. Bueno, esto es lo mejor. Y te digo yo que yo no tengo mucha experiencia en las cosas, pero es mejor hacer ciclismo que estar sentado en un sofá. Soc Vicent Belde, suposo que la majoria em coneixeu, exciclista professional, exdirector de Kelme, i en l'actualitat soc president del Club Ciclista Contestà, i en el qual tenim una escola de ciclisme en 11 xiquets, i avui hem vingut així a disputar el campionat autonòmic així en Sant Roc, al costat de Vinaròs, en un ambient molt bonic, on hi ha molt bona participació i una excel·lent organització. Des de luego, pregue i bueno, os recomane que tots els pares i mares que puguen escoltar-me pues que
si volen que el xiquet o la xiqueta vulgui anar en bicicleta, pues que s'apropi al club ciclista més a proper que pugui tindre i que s'informe. Això és la meva valoració que faig. Moltes gràcies. Soy Quique Gutiérrez, presidente de la Federación de Ciclismo de la Comunidad Valenciana, y bueno, estamos hoy aquí en Sant Jordi en un circuito espectacular, en un entorno la verdad que precioso, aquí en el campo de golf, y bueno, estamos disputando los campeonatos autonómicos en edad escolar, de todas las categorías, desde promesas hasta infantiles, tanto masculina como femenina, y bueno, hoy tenemos aquí niños y niñas de todas las 3 provincias de la Comunidad Valenciana. Y bueno, la verdad que es un día especial para los chiquillos porque hoy los ganadores y ganadoras se convierten en campeones autonómicos y la verdad que para ellos es un día especial y una prueba que tienen marcada a todos en el calendario. Primer de tot m'agradaria agrair a l'Ajuntament de Sant Jordi, en especial a Ivan, per haver-nos pogut donar l'oportunitat aquí al Club Unió Ciclista Benicarló, CNC Academy, de poder organitzar el Campionat Autonòmic d'Escoles de Ciclisme aquí a Sant Jordi. Agrair perquè són unes instal·lacions que la veritat que estan molt bé, les d'aquí del Pitch and Park Sant Jordi, ja que han pogut vindre, han vingut uns 400 xiquets de 40 clubs més o menys, que serien de tota la comunitat valenciana. Aproximadament hi haurien ara aquí unes 1.200, 1.300 persones. Després també m'agradaria agrair el que són els pares de l'escola, ja que és gràcies a ells que s'ha pogut també organitzar tot això. Són els que estan controlant que tot sortia bé, que no hi havia cap incident i a hores d'ara podríem dir que tot està sortint amb molta normalitat. Ara ja en breu tindran sortida els últims, que serien la categoria infantils, i un cop finalitzat d'aquí del campionat autonòmic s'imposarà el que són els campions de totes les categories, començant per promeses, principiants, alevins infantils, tant de xiques com de xiquets. Tractaria de xiquets fins a 14 anys, s'imposarà el mallot de campió autonòmic, que serà el que lluiran en la pròxima temporada a totes les carreres. Bueno, un d'ells ja està. Y le pongo pico. Bueno, estem en l'organització panoràmica, en les instal·lacions municipals del Pitch and Pad, ja finalitzant este primer trofeu Pitch and Pad de Campionat de la Comunitat Valenciana d'Escoles de Ciclisme, on ha recollit prop de 500 participants, xiquets i xiquetes, fins a 14 anys, i l'Ajuntament ha fet un conveni de col·laboració en la federació, un conveni que ha sigut una dotació econòmica de 4.000 euros per a que se pugui celebrar este campionat autonòmic en aquestes instal·lacions, i agraïment sobretot a l'organització, una organització magnífica, que han passat un matí bonic de deport en tots els valors que comporta l'esport, i bueno,
Hem invitat a la federació que no siga el primer trofeu, sinó que siga una continuïtat d'esdeveniments deportius que promocionen la urbanització panoràmica de Sant Jordi. Tenim gent des del divendres ja en aquestes pernoctacions tant en la pròpia urbanització com Sant Jordi. Jo crec que són esdeveniments importantíssims, no sols, com deia, per el deport i tots els valors que comporta en xiquets i xiquetes, sinó el foment de l'esport base, que d'aquí segurament sortiran grans ciclistes femenins i masculins representant a la Comunitat Valenciana. L'Ajuntament, com no pot ser d'una altra manera, sempre està recolzant aquestes iniciatives, l'esport base, la dinamització econòmica local en aquests esdeveniments i, per tant, una valoració molt positiva d'este cap de setmana, d'avui, en aquestes proves ja oficials de la Federació Valenciana de Ciclisme, i en total sintonia en la federació i en l'organització a través de Deports Balaguer de Benicarló, i agrair també a Marcos i a Héctor per aquest treball a la sombra que han fet durant mesos, i també gràcies per l'elecció d'aquest lloc emblemàtic de tots els llocs que s'havien presentat en la candidatura de la Comunitat Valenciana per a fer aquest campionat. Agraïts a tots ells, agraïts a tota la gent que ha volgut vindre a veure aquests xiquets i xiquetes, futurs promeses del ciclisme valencià, i com no, dia recolzar des de l'Ajuntament de Sant Jordi, des de l'equip de govern, totes aquestes iniciatives que promocionen d'una manera, a través de l'esport, d'una manera espontània, d'estos esdeveniments on hi ha convivència este cap de setmana, per a que torni a repetir-se i per a que torni a ser, com ha sigut tot un èxit. I avui, per tancar la primera part del programa, vos deixem amb un recull de tots els protagonistes que hem tingut a la banqueta esta temporada. A modo de fer un balanç i un resum de la temporada, vos portem, com diem, un recull de tots els nostres convidats. Han estat amb el d'avui 43 programes i hem pogut gravar a més de 100 persones que han anat passant pel programa durant tota la temporada. Des d'ací aprofitem per enviar-los el nostre agraïment per la seva col·laboració amb la banqueta durant tota aquesta temporada 2022-2023. Hay que tener paciencia y aún nos quedan 2 semanas. Fino como un jugador muy intenso, con 1 para 1 y pegada con las 2 piernas. València, a veure si podem fer marca. Ja, 25 de setembre vaig a córrer a Berlín, a veure què tal sortirà això. Bueno, esperem que l'any que ve puguem donar un salt en participants de qualitat. Treballant i tots els jugadors que venen, una de les coses que pregunten és si realment això que es viu cada diumenge quan juguem a casa és veritat. Hi ha un equip de segona nacional, de Saragossa, que és el Club Balonmano Utebo. Gracias per esta iniciativa que han tingut de fer el memorial al meu marit. La primera dolorosa porque en un campo a priori siempre difícil. Va poner amb nosaltres, perquè esta setmana vam anar a Monover a jugar. Que es el primer año que estamos en Nacional, después de que el club lleva 3 años, 4. Ens han incorporat enguany i la veritat és que té molt bona pinta, molt bona acollida. Y me preguntó si quería probar, porque yo nunca había jugado y me gustó y me quedé. En 3 fases, ¿no? Van de las 6 proves programas, va a hacer la gente ahí. Yo cuando voy suelo ir a una vez al año o 2. Armando un equipo que ha quedado un poquillo desarmado a principio de temporada por las bajas. El tramo és que es comença un lloc i acaba la del costat i la crono... A part que la pressió és... jo que vaig de motxilero en ell i bueno, portava de tot així. Estem fent bons partits, amb bona actitud. Sí que és veritat que és això, que... Campeones del món i ara estic a l'espera de fer campionat d'Espanya la pròxima mundial i han dut la doble medalla d'or, o sigui, la individual i en la... Per agrair el que ha fet Padel Indoor, que han fet el torneig este matí. Que tenia que tornar per a contar l'experiència. Després de la classificació, doncs, he tingut uns entrenaments molt bons i he anat als Estats Units.
molta calor. Havíem entrenat així en aquestes circumstàncies dures de calor. De la Volta a Peu de Vinaròs, en este cas. Parèntesis de la pandèmia que evidentment vam tindre que suspendre-la. Ben marcat per això, però bueno, els que estem ostentant càrrecs, nosaltres tenim que deixar la faena feta, tenim que seguir com qualsevol any. De la época de Lovell, la verdad que sé cómo trabaja, sé lo que quiere, sé lo que puede premiar cada jugador y al final es muy importante, ¿no? Pero sobre todo que es un proyecto muy serio, ¿no? Un temporal en el qual vam tindre molt de despesa, vam tindre que abordar allí moltes coses que damunt va coincidir en després la pandèmia. No sería posible. Muchas cosas que me dijo. Dar las gracias también a todos los vídeos que han subido exjugadores. És un balanç molt positiu. Al final el club ja porta 2-3 anys d'experiència en aquesta lliga, ja sabem que és una lliga molt complicada. També venim una mica l'any passat d'haver aconseguit una gran temporada amb molts bons resultats. No es podia adelantar. Me va perjudicar a mi un poc i després també va perjudicar els meus rivals que venien per detrás, però en el primer moment, i la primera volta, si ens han soltat en més avantatge, fem la nostra carrera un poquet lliure. Ja quan agafes a la segona volta... Informar. Y aunque sea una época difícil y una época diferente, porque tenemos la temporada empezada, pues hemos preparado para explicar un poquito la evolución de estos 2 años de lo que es el club. La primera cosa significa... Va sortir a raíz de que jo la temporada passada vaig estar també a la directiva, també era la primera temporada que estava al Club Deportiu Benicarló com a directiu, i la temporada va ser desastrosa, vam baixar de categoria. Saber aprofitar. Vam veure que tenien una dificultat de fer gols i a partir d'ahir nosaltres pas a pas vam anar obrint marcador fins a situar-nos 6 gols per davant. Tenim temps ja preparant-la i sí, esperem que sortirà bé. Per això poden tindre algun esportista que potser no la pot fer, perquè cada un se marca el seu calendari. Per sort nosaltres dos no teníem res i a més és una carrera que molt haguem dit de fer una altra i haguem fet la mitja d'aquí del poble. Ja implicava més el que és el partit en si, saps? Sinó perquè jugàvem contra un rival directe, nosaltres segons i tercers, només en una partit de diferència. La derrota de la setmana passada contra Taum ens va complicar molt. Contra el tercer tenim a 2 partits de distància més bàsquet a Veraix i la setmana que ve tenim un altre partit a Llíria, que està a mitja taula, però és un equip que fora de casa no ha perdut cap partit. I la importància perquè en 2 caps de setmana anem a jugar a la Final Four de Gata de Gorgos. Súper agradecidos a Benicarló por la acogida que nos han dado y bueno, esperamos poder compartir con vosotros muchísimos años más. Así que gracias por todo. Portàvem anys perseguint-lo, no ha sigut fàcil arribar a estar així, també hi ha que dir que és un primer pas de lo que l'equip vol ser en un futur, però necessitàvem passar pels 2 primers anys en llicència que no fora espanyola perquè no es podia fer d'una altra manera. Ja el simple fet de poder estar en un campionat ja és un balanç molt positiu, però és que a més crec que les marques que vam fer a nivell general, tots els que vam estar competint... Però algun any m'agradaria fer un estret de Gibraltar o un estret de Bonifacio, que ho vaig veure per internet que ho feien. El que passa que val diners. Soc Pau Tondero, nou jugador del Madera Sorli Benicarló. Venc de l'FC Cartagena i vaig fitxar aquí perquè el Benicarló té un projecte molt gran. Espero que puedan pujarle si no está al más a prop posible. El partido de hoy ha ido muy bien, hemos estado muy cómodas todo el rato, el equipo ha jugado muy bien y nos ha servido de preparación para el partido que viene la semana que viene, que ya tenemos el cruce para llegar a las fases de ascenso. Que es la que nos dona accés a la nueva lliga que seguirà l'any que ve. Passa que era un poc irregular la temporada perquè tinc un batxe de tindre 4 o 5 derrotes, després 4 o 5 victòries i així anem fent, però bueno, ens mantenim ahí. Si per dir si l'hagués escapat una, ens haguéssim guanyat 0-1. Al final és futbol i ens adaptem al rival que ens trobem. Trobo que van competir prou bé, molt prou bé, sobretot en la bona dinàmica que portaven d'estos 2 últims partits guanyats a Carnaval.
i al final és el que intentem sempre a casa i fora de casa, donar la cara, sigui el primer, sigui l'últim. Que se compone tanto de gente veterana y con nivel, como puede ser Robert, que viene de Madrid a jugar en las divisiones que ha jugado, como gente joven que ha venido al club, como Oriol o Pau Fernández, que son gente que, bueno, futuro del club, que pues bueno, tienen que ir poco a poco dando ese pasito. Sense ells, la veritat que seria molt més complicat o impossible, i aquestes empreses locals que donen suport a esports com el handball pues és d'agrair. La veritat que quedar segones i veure que hi ha un grup tan compacte i se coneixen totes entre elles ha ajudat molt que sense entrenar s'obtinguessin resultats molt positius, i ara vam guanyar les eliminatòries d'octaus i a veure ara el partit de tornada. Poguéssim reunir, perquè és veritat que nosaltres ens sentim molt més còmodes i més estimades en una afició que a més fa soroll, que està ahí, que sents que t'està apoyant i està també lluitant d'alguna manera amb tu fins al final. Soy valenciana, així en la nostra comarca, així en Benicarló. Doncs impressionant això que que se faci així a Benicarló, el nostre poble, on vam començar tot. Molt bé, i una oportunitat per a totes aquestes xiquetes que al final les agrada el futbol. A lo millor encara les queda per a arribar a dalt, que és complicat. Molt positiva, evidentment anem primers o co-líders en la categoria, han pogut jugar a la fase final de la Copa, i per a ser una categoria nova i en un equip pràcticament nou, quedaven alguns jugadors de la temporada, però pràcticament el reste del fora de casa, però li traiem 2 partits al tercer i 3 al quart i al cinquè, o sigui que realment, si no és una catàstrofe, pràcticament l'ascens pot estar de dalt, per dir alguna cosa, per a poder mantenir nosaltres el partit com volíem, però en el moment que te plantes així en un jugador així d'esta categoria ja perilla més el partit. Aún així, jo sincerament tenia esperances de poder treure el partit. Organitzar-se, la federació ha decidit que passen els 2 primers equipos que estaven ja classificats, i com el tercer i el quart no han volgut o no han pogut organitzar la fase ha quedat deserta, no s'ha pogut realitzar, i esta setmana no hi ha partit del sènior femení, se'ls acaba la temporada. A afrontar l'últim mes de competició, ens queden 4 partits prou interessants, són 4 finals, dins de les quals 3 d'ells estan a casa, cosa que seria molt important que la gent vinguera a apoyar l'equip, perquè ja te dic, son 4 finals. Marcamos techo. El año pasado hicimos una gran campaña, este año lo que tenemos que hacer es, como ha dicho bien Isma, con la máxima ambición, la máxima humildad, pues bueno, vamos a ir a jugar contra todo el mundo. El que nos quiera ganar tendrá que ser mejor, jugar mejor y superarnos. Creo que al fin y al cabo la juventud también te da unos pros, también unos contras. Y yo creo que los pros que tenemos este año es sobre todo las ganas, porque todos disfrutamos, también tenemos un buen grupo, todos nos llevamos bien, no hay ninguna fisura, y yo creo que eso es una de las cosas buenas que tenemos. Porque cada semana es un escenario distinto, incluso cada temporada es un escenario distinto, la temporada anterior a esta, y también con la junta directiva, la comunicación es muy fluida en todas las direcciones. Bueno, per un grup com el Grup Natació Vinaròs, per a nosaltres sempre és positiu estar en un campionat de referència com és l'Open, que és classificatori per a competicions internacionals. És el campionat de referència, bàsicament, és en piscina de 50 i només accedir, les mínimes són bastant... La gent que entenga un poc de natació, tindre 5 esportistes en un poble de 30.000 habitants és bastant complicat. I això, i sí, a veure, se gestiona bé. Ells estan a batxillerat i batxillerat és més exigent, però bé, sí. Al final, si portes molts anys entrenant, aprens a gestionar-ho. Tu, Gemma? Jo vaig quart d'ESO, jo me graduo aquest any. I quan doblem moltes vegades els professors te veuen a classe en el pèl banyat, menjant alguna cosa, i te pregunten i tal, i moltes vegades te canvien els exàmens i està molt bé que aprecien que tu facis un esport al nivell y que te cambien las cosas para que tú tengas más tiempo de gestionarlo. Pues nada, la sensación es muy positiva, la verdad que creo que es algo que el pueblo en sí, junto con el club, todos nosotros nos lo merecíamos. El año pasado, llevo aquí 2 años, el año pasado lo pasamos mal porque
era el objetivo y no se consiguió, pero este año se han hecho muy bien las cosas desde el principio. El equipo creo que con total merecimiento desde el primer día de pretemporada aquí con Levante. Pues en principio siempre empiezan los más jóvenes, ¿no? Son 3 categorías, junior, joven y élite, masculino y femenino, ¿vale? También sería posible que hubiera algún combate cadete que no lo han confirmado, que eso se empezaría antes de lo que es el evento, ¿vale? Entonces que se va desarrollando, son 8 combates, finalmente, porque tenía que haber más, pero... Autonómico por edades, juvenil, sub-12, sub-10 y sub-8 de la Comunidad Valenciana, y ha habido una gran participación, 124 jugadores entre las 4 categorías. Agradecer el club de Alcalá, Alcosebre, que están volcados en todo tipo de organización de... Macías Pino, tengo 15 años, pertenezco al club de ajedrez Andreu Paterna. Estoy jugando actualmente el Autonómico Sub-18, que llevo 3 de 3. Actualmente en la Comunidad Valenciana estaré entre los 10-15 primeros. Total, crec que no han cabut a l'autobús, o sea que ara esperarem a veure quan venen, què diuen del castell, de la iglesia i del campanar. Vull donar les gràcies a la Federació d'Escacs de la Comunitat Valenciana per tornar a comptar en el nostre poble, en les nostres instal·lacions, concretament en aquest espai d'oci d'Alcosebre. Ja va ser l'any passat i enguany és el segon any, per tant, com deia, donar-los les gràcies. I també vull destacar que tot això és possible gràcies al club local d'escacs, que no pare a lo llarg de tot l'any de treballar, de promocionar aquest esport de l'escacs. Bon dia a tots, soc Màximo Vallès, com a president del motoclub. El primer que voldria dir és donar les gràcies a tots, tota la gent que m'ha ajudat, i sense tots ells això no seria possible. I això, donar les gràcies als col·laboradors, banderes, pilotos que venen de Sant Sebastià, de Bilbao, un d'Eivissa, això ha sigut tot un èxit. Aquí al Motoclub Traiguera, Campionat d'Espanya de Clàssiques, estava corrent una moto del 96, una Suzuki, i avui he guanyat les 2 mangues, bastant content en el circuit en perfectes condicions, estic molt content del ritme també, i no res, ara d'aquí, setmana que ve a Cabanes, d'aquí 2 setmanes a la LIN, al Mundial d'Enduro, que és al final, això és el que nosaltres busquem. I el Consell d'Esports i policia local i brigada estem ultimant els últims detalls del muntatge, però ho tenim prou avançat i... Suposo que l'objectiu és intentar tindreu tot controlat per al dia 30, no? Que aquest dia siga ja última retocs i que estiga ja tot controlat. Sí, sí. Té que estar, vamos, el dia 30 ho tenim que tindre tot preparat, ingestit, ja tenim planificat cada un on anirà, com serà, els grups de treball. Sí, la verdad que veníamos con la intención de pelear en las fugas, después en el final de etapa se complicó un poco, pero el primer objetivo se cumplió, pudimos estar en la fuga, pelear todas las metas volantes y a ver si lo podemos mantener hasta el final. El club de Vinaros. Mejor de lo que esperábamos, la verdad no pensábamos tener la repercusión tanto en niños y equipos como lo que habíamos planeado y la verdad que muy bien, especialmente por la parte femenina, que lo mismo uno empieza con expectativas, pero no pensar que uno se puede llegar tan lejos. Quan va arribar este partit, perquè sabíem que seria difícil, ja que els equips que venen són bons, i teníem esperances de poder guanyar i passar de fase, i vam iniciar el partit en molts de nervis i ens va costar poder igualar el marcador. Vam jugar primer a casa i vam poder guanyar sols de 6, quan podíem haver guanyat de molt més, però bueno, la tornada allí era el que va ser més dura, perquè no jugàvem fora, l'ambient era molt diferent, al final vam perdre de 1, però aquest avantatge de 6 vam aconseguir passar quarts. Es el momento de entrega de la placa en el que el Ayuntamiento reconoce el mérito deportivo. Recibe el alcalde un detalle por parte del club. Se están haciendo unas competiciones que son las escolares. Ya llevan 5 competiciones, los niños lo están haciendo muy bien. De adultos pues van haciendo triatlones,
individualmente y colectivos. Y después de trail se están haciendo muchas carreras. Sí, ara, bueno, estos mesos ja se maneja més la cosa a nivell de carreres individuals, sobretot de les seccions d'adults. Nosaltres tenim 3 seccions, diguérem, tenim una secció que seria l'escola, que són aquells xiquets que participen del triatló, que s'enganxen un poquet i que, pues, bueno, a través dels diferents jocs esportius escolars... Els equips professionals, els equips amateurs, si no n'hi ha base no n'hi ha res. Per tant, com bé ha dit Héctor anteriorment, és un projecte, podríem dir, únic. Jo recordo, he passat per molts projectes, he vist hi ha molt de ciclisme per edat, per moltes circumstàncies. I veure un projecte que comença en escoles, que continua en cadets, que té juvenils, i que pot oferir la possibilitat el dia de demà a aquells corredors que valen per això. A Héctor, a la Unión Ciclista por la invitación. La verdad que es una pasada, ¿no? Ver lo que estáis creando aquí. Para mí, la Unión Ciclista Benicarló no es algo nuevo, ¿no? Yo conozco la tradición de ciclismo que hay aquí. Yo he competido aquí, yo he participado en la Ronda del Maestrazgo, son muchas carreras, he hecho muchos kilómetros por estas carreteras. I entrenadora del Club Bàsquet Benicarló. Avui és diumenge 21 i estem celebrant el torneig de Manolo Llorach. Tenim molts equips de la comarca, de la província de Castelló i també tenim equips del sud de Catalunya. L'assistència del Club Bàsquet Benicarló, com sempre, molt efectiva. Tenim uns 7 equips en les categories pre-Benjamín, Benjamín y Alevín. Y bueno, ahora en el torneo el torneo Manolo Llorach, ha sido un gran torneo, es un gran torneo, desde que llevo aquí 3-4 años lo juego cada año, ¿vale? Mucho ambiente, es todo muy divertido, muy chulo, gran ambiente de baloncesto, gran ambiente de personas, así que os animo que el año que viene vengáis, hagáis deporte y sobre todo que juguéis a baloncesto. Sí, s'ha donat tot bé, tot perfecte. Entonces, claro, ara que ja portem una setmaneta descansant, encara ho saboreges millor. La veritat que en un principi jo no tenia massa pensat entrenar, me van parlar, la directiva, me va aparèixer una oferta bastant atractiva i el que no m'esperava mai en la vida pues, és que sigués un dels millors anys, si no el millor, que he pasado futbolísticamente. La verdad que sí. Y hemos decidido entrar de la mano para no... Somos amigos, dicho, no nos vamos... Corremos los dos en el Team Manrubia y la verdad que mira, muy bien. I està que això, no volíem pegar-se igual a 3 hòsties i pues, entrem els dos agarrats de la mà que som amics i hem anat remant tot el dia. Soc Agustín Rosso de Vinaròs, he participat en esta cursa que ha estat molt ben organitzat tot. M'ha agradat molt, és una festa, però és una festa de Benicarló que és envejable i bueno, fa poc que he tornat al món del ciclisme. De jove vaig tindre que anar a estudiar Belles Arts i la bicicleta no la vaig tocar fins fa un temps. El Desafío Maestrat hem fet la ruta curta i he vingut amb 2 amigues més que són també del club de Vinaròs i no res, el recorregut és un recorregut superbonico per diferents pobles d'aquí de la comarca i la veritat que és una ruta que se fa bastant bé perquè a ratos te les subes pujadetes pero también baisadetes. Tenía buena condición y no sé, iba con los pelos de punta todo el rato porque sabía que de muchos kilómetros que tenía mucha distancia de ventaja. Y no sé, ha sido espectacular, he disfrutado muchísimo y no sé. Bueno, soy Mario Granero y nada, he sido el campeón regional hoy, después de una larga fuga y nada, prácticamente hemos cogido la fuga en el kilómetro 20 y nos hemos entendido porque había representación de todo el pelotón. Y nada, pues a relevos e intentando pues que llegaran las fuerzas lo más intactas posibles aquí. Son 1000 personas. 1000 personas. No todo un conjunto de 1000 personas. Enguany ha sigut una temporada especial
I per això que és una temporada especial hem volgut fer una festa un poc especial. L'any que ve de xiques n'hi ha que fer un camp de futbol, però vamos, de totes. Nosaltres estem per ajudar-vos en la medida que puguem fer-ho. També veig a Manolo Sierra, que també està al futbol sala. El futbol sala n'hi ha que potenciar-ho així també, me cague la mar, que n'hi ha un futbol sala molt bo. I entre tots jo tinc una idea que era que els xiquets de menys de 12 anys poden jugar a futbol i a futbol sala. Els èxits no només estan en els èxits deportius. Probablement una de les persones més satisfetes avui pugui ser jo. Fixeu-vos que un xicuelo que ha jugat en el Roda, com Rodri, és capaç de marcar el gol que dona l'Europa League al Manchester City. Rodri ha jugat en la nostra cantera. És un orgull per mi, a la meva família, ajudar-vos. I estem vosaltres. Visca el futbol base. Bon dia, soc Sara Bea Arroyo, nedadora del Club Natació Vinaròs i ara he participat a la 27a edició de la travessia al Fortí. I no res, la travessia ha anat molt bé, l'aigua estava boníssima, estava molt planeta i no res, agarrar un ritme constant i al final ens hem pogut apegar un pelotón. Gerard Lavernia Oms, el primer classificat d'aquesta travessia, la prova llarga de 3.250 metres. Bueno, doncs aquesta prova ha sigut una prova dura, ha sigut molt renyida. Amb el segon classificat era un rival molt dur per a mi i al final, al principi he tirat jo primer de la prova, però després ha passat ell, han fet així una mica de relleu, però finalment... Kayakistes, tots els que col·laboren econòmicament en nosaltres. I què més dir? Doncs, bueno, la nostra reiteració de sempre, de cara a l'alcaldia, a veure si en algun moment podem tindre una piscina en condicions. José Cabedo, director general de la Volta a Castelló, i estem així a la 40a edició de la Volta a Castelló. Avui tindrem l'etapa de Benicarló fins a l'Aldebel de Rossell. I bé, estem en una volta de categoria sub-23, volta internacional, on contem fins a 6 equips de caràcter internacional. I la característica de les curses que fem nosaltres sobretot és la llarga distància i bueno, és córrer durant moltes hores, fer molts de quilòmetres i desnivell al mig de la muntanya. Itàlia, per la zona de la Toscana, i la meva meta era passar de los 100, que fins ara no havia fet aquesta distància, i vaig buscar un entorn que fos bonic i motivador i em vaig anar a acabar a Itàlia i vaig fer 103 quilòmetres. Me va anar molt bé, per una zona molt xula, vaig disfrutar molt. Antes que aquesta ne vaig fer una també, a Xaneta. Normalment, com ell, sols ficar objectius durant l'any, que són els més importants, millor 3 o així, i mentre vas ficant enmig carreres de distància més curta que te serveixen d'entreno o entreno de qualitat per preparar-te per aquestes carreres. Dani, però per motiu de lesió al final no vaig poder sortir i este fin de setmana també aquí a Andorra vaig fer la carrera curta, que eren 21 quilòmetres. Vaig aprofitar més per entrenar el cap de setmana i fer-li a Dani l'assistència durant la cursa. Y ahora de Maven vaig a Benasquellí a una marató también de montaña. A un curso muy bonito, muy chulo, unos días en familia, en el que las inscripciones serán a beneficio de estos niños. Chicas, chicos, para todos, enfocando en el trabajo de autodefensa y nada, pasaremos una gran mañana, sobre todo agradecer a la Asociación Vinacae el gesto i el treball que hace para traernos año a año. Un col·le molt especial per la qualitat dels xiquets que venen, per la diversitat que ens enriquís moltíssim i vos animé a que vingueu a conèixer-nos i avui justament una representació d'esta escola està aquí en la jornada benèfica que ha organitzat el Vinacae. I res, poqueta cosa més a dir. Simplement també agrair a la banqueta de Canal 56 perquè sempre que els cridem estan ahí ajudant-nos desinteressadament. Així que gràcies a tots i a totes i esperem que siga una jornada lúdico-festiva, solidària, que estigui a l'altura de l'AFA. Per a mi està sent un poc
no sé com dir-ho, un poc difícil. Vaig començar molt bé, l'any passat vaig acabar una temporada que no me l'esperava, tornant a saltar moltíssim, anar als campionats del món i d'Europa, i guanyant el campionat del món d'Europa. Com sabeu, després del 2020, després de guanyar el campionat d'Espanya també pista coberta com d'aire lliure, va acabar el campionat d'Espanya en setembre i vaig descansar 2 setmanes i la primera setmana d'entrenaments de cara al 2021 me vaig lesionar, vaig començar una fascitis que es va complicar. Electrohiper Europa, tu tienda de electrodomésticos. Precios bajos siempre. Contamos con 9 tiendas con superficies de más de 1000 metros cuadrados cada una y más de 45 años de experiencia dedicados al servicio y atención al cliente. Transporte e instalación gratuitos. Electrohiper Europa, calidad y servicio al mejor precio. Bé, comencem la segona part del programa d'esta setmana. Avui programa per a fer balanç d'esta temporada que ja en la majoria d'esports ja ha acabat, i seguint en la línia de fer balanç de la temporada, esta setmana en l'espai de l'entrevista hem volgut portar un convidat per a donar-li un enfocament diferent i, com diem, seguint en la línia de fer balanç de la temporada. I esta setmana ens acompanya un col·laborador, un company de premsa, col·laborador del periòdico Mediterráneo, Eloi Cerdà, benvingut. Hola, buenas. Per a, com diem, per a fer balanç de la temporada. Bueno, primer que res, un any se pot considerar positiu per a l'esport comarcal, sobretot tenint en compte les bones temporades que han fet tant el Peníscola Futbol Sala com el Benicarló de bàsquet de La Plata, no? Sí, un ascens, un altre lluitant pel playoff d'ascens, inclús podríem dir el futbol, que també han aconseguit l'ascens, com que temporada més que positiva. Bueno, se pot dir que la salut esportiva de la comarca està en molt bon estat, no ens podem queixar, tenim 2 equipos professionals en primer nivell, podem considerar que tenim un tercer equip amb l'Electrohiper Europa de ciclisme en la categoria UCI Continental. Com a professional de la comunicació en esta comarca, suposo que coincidiràs en mi que no ens podem queixar. Sí, jo crec que estem en un gran moment, perquè diràs que quan va desaparèixer el futbol sala Benicarló ens quedàvem un poc en tierra de nadie, que se diu, i va aparèixer el Peníscola, el bàsquet va tirar endavant i cada vegada més amunt, i damunt també el que comentes, l'equip ciclista, és que no, també cada vegada té més nom. Anem fent balanç d'esta temporada, començant en primer lloc pel Peníscola Futbol Sala. Per part de l'equip peníscola, temporada se pot dir immillorable, no? Se va complir l'objectiu i a part vam tindre este extra de la Copa del Rei en la participació en la Final Four. Com has vist la temporada del Peníscola? Jo crec que és una temporada excel·lent, és que no es pot demanar res. Qualsevol persona que ha anat al pavelló o ha vist algun partit televisat per YouTube o inclús el partit de la Copa del Rei per Teledeporte ha tingut que disfrutar. És que han jugat molt bé. Jo fa molts anys que segueixo futbol sala i que escric, i un equip com el d'enguany, la veritat que així, a esta zona, és difícil de recordar. Ho comenten molts aficionats, que portaven, està clar que és una temporada en segona divisió, l'equip ha estat molts anys en primera, però comenten que feia molts anys que no es veia un equip així a Peníscola, sobretot desplegant el joc que ha fet i guanyant tots els partits pràcticament tots per golejada. Sí, i damunt el bo és perquè quan se fitxen a jugadors, hi ha jugadors joves que no es coneixen
i la gent ha acabat molt contenta d'alguns jugadors. Per exemple, així ha vingut Cristian, que era un desconegut, o Víctor Pérez, o qualsevol altre, que no eren... Són jugadors joves que venen a despuntar i de moment estan complint. Esperem que ara, la pròxima temporada, si encara estan, que continuen els dos així, juntament en la veterania que té el Peñíscola. Bueno, ara parlem de com se presentarà la propera temporada per al Peñíscola, però seguint fent balanç d'esta, parlem des dels inicis de temporada. Les sensacions durant la pretemporada van ser bones, però hi havia que tenir en compte que era una plantilla molt renovada, moltes apostes per jugadors joves, de vegades no se sap mai com pot sortir i al final ha sortit bé, però al principi podíem tindre alguns dubtes. Sí, i jo crec que al principi també, si ja no la gent dins del propi vestuari, si tenien algun dubte, els resultats es van anar acompanyant i a poc van anar sumant i al final això va fer que sigui un equip pràcticament invencible. Jo crec que hi ha un partit que és el que marca la temporada, que és el de Burela, que perden 4-0, expulsen a Agustín Plaza i a José Mario i al descans 4-0 i alcen aquest partit en un pavelló molt calent, un arbitratge en contra, i jo crec que això va ser... ja venien en la ratxa, però crec que va ser un punt d'inflexió per l'equip a dir este és l'any i aquí no ens guanya ningú. Perquè d'altre costat estava clar que l'equip venia de 2 temporades complicades, l'any del descens, que ja queda un poc enrere i ja se va parlar tot el que s'havia de parlar d'aquest any, però també l'any passat, que va ser un poc la decepció de no poder pujar l'any següent, i el fet de caure al playoff també va enfocar molt aquesta temporada a l'haver de quedar primer. Estava l'equip plenament conscient de que havia de quedar primer, s'havia d'oblidar del playoff, perquè en el playoff passen moltes coses a vegades inesperades, com aquest any que el Burela apareixia el clar dominador com a segon, però al final no ha pujat, i el que comentàvem, l'equip tenia el clar objectiu de quedar primer i des de les primeres jornades va agafar aquesta primera posició i no ho va deixar anar en tot l'any. Sí, en la confiança que portaven és que ja es via a partir de quan traien 5 o 6 punts que era molt difícil que ho anaven a deixar, i és el que comentes, no es volia repetir l'error de la temporada passada, que això és que un partit de playoff pot passar qualsevol cosa, o els jugadors de sobte els entren els nervis i no els surten les coses que han pogut estar fent també durant l'any, o inclús acabar el partit en empat, una tanda de penals et fa perdre el partit i adeu a lo que has estat treballant durant un any. I clar, el primer lloc és el que més està assegurat i damunt, vulguis que no, més temps de vacances, perquè al final el playoff a segona s'ha acabat ara fa 2 dies, se pot dir, i el Peñíscola fa més d'un mes que no està jugant partits. Així és. I pel que fa tota la temporada, diferències evidents en la temporada anterior, que era un equip que li costava més competir, treure resultats. El d'enguany se pot dir que era un rodillo, tant a casa com fora. Hi havia partits que no hi havia cap tipus d'història, l'equip golejava i guanyava, se pot dir, sobrat. Sí, ha sigut així, i els partits que igual s'han complicat un poc més, al final, a base d'entrega i atacar, han sigut així. Santi moltes vegades ha dit, si no ens marquen gols, nosaltres anem a guanyar, perquè també ha sigut un equip amb molt de gol, que al final ha sigut així. A raïs d'una bona defensa han anat arribant les ocasions i han anat traient els resultats. I després la participació en la Final Four, la gran temporada que s'ha fet en Copa del Rei. Teníem el precedent de l'any anterior d'U Mantequera, però era complicat de pensar que este any podia ser Peñíscola el que estiguera a prop d'igualar a la UMA. Com has vist la temporada en Copa del Rei i en totes aquestes eliminatòries a casa que s'anaven superant fins a arribar a la Final Four? Bé, les eliminatòries de Copa del Rei fins a arribar a la Final Four jo crec que han estat molt bé, començant pel partit que es va jugar a casa del Salou, que van guanyar per golejada, i després ja tots els primers que han anat passant per així és que s'han vist superats. El que més planta li va carar va ser Osasuna, i al final, sí, 4-4 al final del partit, però és que la pròrroga va ser 8-4.
van passar per damunt d'ells en aquest temps extra. I després del que és la Final Four, jo crec que va ser una xalera, bueno, sobretot per a la gent que va estar allí, o bueno, que van poder estar allí, els quals m'incluïxo, i la llàstima, la mala sort, diguéssim, d'una tanda de penals, que també va passar a la Copa d'Espanya de València al 2019 contra Osasuna, si no recordo malament, i a Ciudad Real, en Jaén, també es va perdre un gol, li falta sempre un poquet de sort al Peñíscola, però bueno, al final davant tenia un rival com Cartagena que és un equipazo i té un entrenador que és un dels més importants que jo crec que hi ha al món i que han estat a la Lliga Espanyola. Dels millors tècnics, com dius, del món i de la història d'aquest esport. Bueno, vas poder seguir en directe esta Final Four de la Copa del Rei allí a Antequera i, com dius, una llàstima perquè l'equip podia ser que sortira a competir en Cartagena i fora inferior, però no va ser així. L'equip guanyava 3-0 a la primera part, guanyava 4-3 a falta de mig minut i se li va escapar per molt poc. Va estar res de fer història de veritat que hagués estat arribar a la final. Ho van comentar allí i també ho van comentar després a l'hotel en el president del club i la directiva. Va sobrar un minut per part, perquè li van fer dos gols a l'últim minut de la primera part i el gol a falta de 10 o 15 segons per empatar el partit i enviar-lo a la pròrroga al final. Si haguem descomptat un minut, pues segurament el Peñíscola hagués estat jugant a final contra el Barça, però bueno. Que mai sabem el que era pogut passar en aquesta final, tal com venia l'equip, i el Barça sense Lozano mai se sap el que era pogut passar. Sí, gent del Barça, bueno, el cap de premsa del Barça, vaig estar parlant amb ell, me va dir, diu, quasi que m'alegro que no hagi passat el Peñíscola, ben com ha jugat avui. Diu, perquè crec que ens hauria pogut ficar més difícil que el Cartagena. Bueno, i una vegada acabat la temporada, esta històrica temporada per al Servi Grup Peníscola, toca planificar la propera, la del retorn a primera. I bueno, te pregunto què et semblen les primeres decisions que s'han pres, el que sabem fins ara, les renovacions de pràcticament tots els jugadors que acaben contrat i la renovació també de Santi com a entrenador, Santi Valladares, i este primer fitxatge, el de Xunta Uchida. Què et sembla com està planificant la temporada al Peníscola? Bé, jo crec que la renovació de Santi és més que merescuda, ha aconseguit l'objectiu, que era pujar, i quan el van fitxar aquí l'objectiu que se li va plantejar era pujar de categoria. El primer any va estar a prop, no va poder ser, enguany ho ha aconseguit i en solidesa, així no que crec que merescut. Que renove la gran majoria de la plantilla, doncs més del mateix, és que també han complit l'objectiu i és que tal com han estat jugant crec que a primera ho poden fer molt bé. De fet, molts equips de primera o molts rivals que ha tingut el Peñíscola, per exemple ara parlem del Cartagena o de la Copa del Rei, Osasuna, el Betis i tot, tots diuen que era un equip de primera i crec que és així. Tots els jugadors estan a gust, estan contents, doncs crec que és el millor. I bueno, s'ha anunciat la incorporació de Xunta. És un jugador que enguany al Colo-Colo ha fet gols i ha jugat tots els partits amb molta importància. Esperem que a Peñíscola se pugui adaptar bé i que també aporta molt a l'equip. Bueno, com tu dius, l'equip després de la temporada que ha fet era d'esperar que s'apostarà per la continuïtat del bloc i normalment aquestes apostes solen sortir bé quan hi aportes una bona dinàmica des de segona a cap a primera, però bueno, després mai se sap. La primera divisió la coneixes bé de tots els anys que portes seguint al club, és una competició molt exigent, amb pressupostos potents i bueno, estem bé en un mercat de fitxatges on els equips pràcticament tots s'estan reforçant. Sí, i a més a primera hi ha una diferència que ja no és com abans, que era Pozo, Barça, Inter. Ara suma-li Palma, suma-li Jaén, suma-li Cartagena. Són equips que estan apostant molt pel futbol sala i cada vegada tenen pressupostos que passen el milió d'euros, segur. Una cosa que per al Peñíscola és impensable. Està clar que esta pròxima temporada no serà el camí que ha sigut esta, però bueno, jo crec que ho poden fer bé i
comencen l'objectiu de la salvació, una vegada tinguem aconseguit, crec que inclús poden optar, per què no, a intentar entrar al play-off o a la Copa d'Espanya. Bueno, si se té en compte el precedent d'esta temporada en Copa del Rei, quan s'ha competit contra tots els primeres, i també estos partits amistosos que vam tindre l'any passat contra equips com Llevant o Manzanares, si el Peníscola continua aquesta línia pot aconseguir la permanència i per què no somiar en estar en una nova Copa d'Espanya com ja va estar en 2 ocasions. I bueno, d'altre costat, en tema futbol sala, també et volia preguntar per esta, podem dir, guerra, entre cometes, entre la Federació i la Lliga Nacional. Sabem que la Lliga acaba el seu contracte televisiu enguany. No sé com has vist este conflicte i què esperes per a la propera temporada. Bueno, jo crec que el conflicte, bàsicament, el que ha perjudicat més és als aficionats, perquè no hi ha hagut partits televisats per televisió. Ara se comenta que l'any que ve torna a la Teledeporte, però la Lliga, que si els drets de televisió són d'uns, la federació d'uns altres, s'ha acabat ben perjudicat l'espectador o els aficionats, o també, bueno, els anys atrás que es tallaven emissions, i això clarament perjudicat els aficionats. Després de la guerra que tenen entre ells, entenc que els que estan a la Lliga tenen els seus interessos per poder seguir ahí. Jo no considero que se preocupen tant els clubs, perquè per exemple el Peníscola quan estava era clarament perjudicat, i bueno, a veure què passa. Tampoc estic dient que la gent de la federació siguin els bons, perquè és que també veus coses de la federació que dius, és que això no, si té que seguir així no pot ser. Se veu inclús ara la Copa del Rei que vam estar allà Antequera, s'esvia un poc de falta d'organització inclús per elegir la sede, sí, una sede menuda, però les condicions no eren òptimes i no ho sé, crec que la federació si vol quedar-se en les competències del futbol sala té que millorar, i la Lliga Nacional de Futbol Sala, bueno, no sé quin futur li espera a partir d'ara. Ells estan lluitant per a que el futbol sala siga esport professional, que crec que és una cosa lògica, però a la vegada ho estan fent pel seu interès, perquè saben que és la seva única forma de supervivència. Així és. Entonces, és algo que dius, has estat 30 anys portant la Lliga i això, i per què no ho has demanat abans i ho demanes ara? Bueno, evidentment tot va per interessos. En principi s'ho queda tot la federació, els drets d'imatge són de la federació, però com bé dius, esperem que l'entitat que presideix Rubiales, esperem que doni una passeta endavant i li doni al futbol sala la cobertura i la repercussió que se mereix. Sí, bueno, només per acabar amb això, també moltes vegades televisen partits que fiquen l'enllaç a la seva web 2 minuts abans. Donar-li un poc més de bombo, de dir, pues esta tarda hi ha partit, però a vegades ni això. Sí, totalment veritat, tens tota la raó. Bueno, per part del Peníscola, res més. En un mes aproximadament comença la pretemporada, ja durant el mes d'agost anirem veient com va l'equip per a aquesta temporada. Parlem ara de l'altre equip al que més seguisses des del Mediterrani, el Madera Sorlit Benicarló de La Plata, que un any més ha aconseguit fer una gran temporada, però li va faltar la cirereta al pastís, poder superar aquesta primera eliminatòria de play-off que 2 anys seguits se li ha resistit. Sí, la temporada en general crec que és molt positiva, la gent de Benicarló crec que té que estar contenta de l'equip que té. L'únic és el que comentes, que diràs que enguany s'esperava un passet més, que aquest passet més era superar almenys una eliminatòria, i no ha pogut ser, s'han quedat al mateix joc que l'any passat, se pot dir. Crec que inclús des de la pròpia directiva esperaven donar aquest passet, no ha pogut ser, però bueno, és que és molt difícil. Comentàvem que al futbol sala qualsevol detall a una pròrroga o això te pot decantar un partit, doncs és que en el bàsquet, en eliminatòries també d'anada i tornada, pocs punts, que al millor són 2 canastes, te decideixen una eliminatòria. És una llàstima, però bueno, jo crec que la temporada en general està molt bé, i la gent que va al pavelló
ha disfrutat molt. És que també les entrades, una mitja de 1.000 persones per partit, està molt bé. Sí, sí, està clar que és de les millors aficions de la categoria, per no dir la millor. Bueno, seguim parlant del Madera Sorlí, una temporada en la que ha aconseguit superar registres històrics en la categoria, i no era fàcil perquè una vegada més l'equip es va tindre que d'alguna forma reinventar, no? Pràcticament llevat de Màxim Esteban i d'Orlov, novament renovació al complet de la plantilla, i amb la direcció d'Adrià Alonso com a entrenador no és fàcil, no? Cada any haver de canviar tants jugadors. No, no és gens fàcil perquè al final no dones una continuïtat, però bueno, la realitat és que és un poc el món que es viu al bàsquet. Molts equips aguanten 3, 4, 5 jugadors a lo millor, però molts d'altres roden. I al final, bueno, crec que és el que dius, els registres han sigut molt bons, a casa s'han guanyat pràcticament tots els partits també, i crec que el que necessiten, bueno, tenen que continuar igual, vull dir, tenen que acceptar en els fitxatges, que és molt important, i després a partir d'ahir, bé, jo crec que Adrià dona bastanta intensitat i s'entén molt bé en els jugadors i fa que l'equip tiri endavant. Bueno, ha estat una temporada on l'equip, des de primeres jornades en posicions capdavanteres, enguany també tenint en compte que els dos equips que han ascendit de categoria estan al grup del Benicarló, els dos que han ascendit al play-off, vol dir que també li donava més dificultat a la categoria, però bueno, l'equip una temporada més ha estat ahí en posicions capdavanteres, i també tenint en compte que Benicarló no té dels majors pressupostos de la Lliga, que això s'ha de valorar. Sí, i no hi ha que oblidar-se que hi ha equips que són filials inclús d'equips ACB, i sí, és això, els equips que han pujat i inclús que han estat a la Lliga són equips amb molt de pressupost. A mi m'ho dia un dia Enric, el president, diu, és que ells als pobles estos no hi ha res més i ho destinen tot al bàsquet, entonces juguen en pressupostos més alts i intenten que tindre l'equip més amunt possible, i que el Benicarló hagi quedat, no sé si ara va ser tercer o quart, està molt bé en un grup molt difícil. Molt exigent. És que els equips de les illes són molt complicats, i a Catalunya també. El Prat, per exemple, tenia un equipasso. Molts diners tenien darrere, i per part del Benicarló juga un poc en desavantatge. I com diem, l'equip va acabar tercer, venia de la temporada anterior de no superar la primera eliminatòria del play-off, després d'aquella eliminatòria contra el Melilla, on hi havia que tindre en compte que el desplaçament del partit d'anada va ser molt exigent, el Benicarló en el partit de tornada no va ser capaç de remuntar aquella eliminatòria, i enguany pareixia que sí era l'any, no? En el partit d'anada jugaven contra un Zamora que perquè feia la classificació, tercer contra sèptim crec que era, el Benicarló partia com a favorit, al partit d'anada va haver un empat a 66, crec recordar, i tot estava, se pot dir, a favor del Benicarló per a la tornada, però no va ser possible, es va perdre aquell partit, després ja es va explicar que el Zamora, aunque havia quedat sèptim o vuitè, tenia realment un equipasso, no? Sí, jo crec que el que comentava antes, que és un sabor un poc amarg, és més que res per aquest partit d'anada de l'eliminatòria, que es va quedar en empat, 66 crec, més que res perquè el Benicarló va passar moments de molta dificultat i va aconseguir remuntar fins a igualar el partit. Clar, bé, en això jugues el següent partit a casa, en tota la teva afició, clar, la gent via com que era molt factible passar d'eliminatòria, i va ser un cop, jo crec que un cop dur per tots no passar-la, però és veritat el que dius, que el Zamora tenia molt bon equip i sobretot molt bon tir exterior. Com dius, va ser un cop dur per a l'afició, també per a la directiva i especialment per al tècnic Adrià Alonso, però al final el que comentàvem, s'ha de valorar el que s'ha aconseguit al no tindre un dels majors pressupostos de la categoria. I no sé si volies comentar alguna cosa. No, res més que, no sé si hagueren guanyat tots els partits, si haguera sigut possible jugar a l'Eport, perquè
Això és una altra història, no? Que es parla molt pel També poble. se comenta que al bàsquet cada categoria que puges tens que doblar el teu pressupost i crec que el Benicarló ja té un pressupost d'uns quants mils d'euros, com que encara que ha sigut una inversió major o un treball més complicat d'aconseguir aquests apoyos econòmics. Sí, en Lliga Leport, per exemple, està el Tau Castelló, que el tenim així prop, que té un pressupost, crec que era superior al 1 milió d'euros. És evident que si el Benicarló aconseguirà pujar a l'Eport hauria d'obtindre un major patrocini per part d'institucions o aconseguir un sponsor privat que li poguera permetre això, però bueno, de moment ja que sigui competint en plata i seguir fins ara i bueno, si es dona l'oportunitat pegar un salt per a poder accedir a l'Eport algun dia. Seguim amb el Madressor i Benicarló. De cara a la propera temporada ja s'ha anunciat la continuïtat d'Adri Alonso. Com valores esta notícia? Jo crec que és una bona notícia, té molt de feeling en l'afició, també comentava antes, en els jugadors crec que els sap treure un bon partit i penso que és un entrenador que des que ha arribat així ha complit. Si no recordo malament, va arribar la temporada que el club estava ahí per salvar-se, va aconseguir l'objectiu i després aquestes temporades acabant tercer, quart, això són uns grans resultats pel Benicarló. És que jo crec que és un entrenador ideal, ell està a gust d'ací, crec que el club també està a gust en ell. A vegades, en alguns partits, hi haurà gent que no estarà a favor d'alguna decisió que ell pren, o això, però bueno, crec que és una bona notícia que pugui continuar a Benicarló. I pel que fa a plantilla, de moment només coneixem que els jugadors, precisament els dos que havien seguit de l'any anterior, Màxim i Orlov, no continuen. No sé què esperes per a la plantilla, no sé si estaràs d'acord amb mi que seria important mantindre el bloc, al igual que hem parlat amb el futbol sala. Sí, és això, no sabem res de moment, sí que l'ideal seria mantindre el bloc, o almenys 3-4 jugadors dels que han destacat més, però bueno, suposo que al final sí, també els jugadors que acaben destacant són els que més ofertes tenen i són els més difícils de retindre, però bueno, no dubto de que formaran un bon equip. Mira, comentant-lo d'Adrià, crec que és un entrenador que coneix molts de jugadors i mira molt. Jo crec que s'acabarà portant jugadors molt interessants també. Al final també, com dius, Benicarló és com un trampolín per a jugadors joves que poden vindre aquí a desenvolupar el seu joc i està clar que si destaquen el Benicarló després ja no pot competir amb altres pressupostos, el que parlem del tema econòmic i és d'esperar que si un jugador ve així i destaca se l'emporti a algun club en més potencial econòmic, però aquest any hem tingut un destacadíssim Fausto Ruesga, que ha estat dels millors jugadors de la categoria, podem dir, i anem a veure si continua, també seria bona notícia que es quedi l'argentí. Sí, va tindre un partit que pobre, va acabar plorant, que li va fallar 2 tirs lliures, que li hagueren donat almenys la pròrroga al Benicarló, si n'hagueren entrat un, però va fallar els dos, no va guanyar, però sí, ha sigut un dels jugadors més destacats i jo crec que sí que seria important poder mantindre en ell. Parlem ara un poc d'altres esports, de futbol, no els siguis tant com el Peníscola Futbol Sala i el Madressor i Benicarló, però centrant-nos un poc en el Club Deportiu Benicarló, que és un club que coneixes bé, va caure des de tercera en 2 anys seguits fins a primera regional i la notícia positiva és que ha aconseguit l'ascens i ha recuperat la categoria. Sí, recuperar la categoria segons com ho mires, perquè hi haurà una reestructuració de grups que al final continuarà jugant en la 7ª categoria, però sí, crec que han complit l'objectiu. Al final el Benicarló, jo crec que primera regional se li queda curt i va començar un poc dubitatiu, perdent un parell de partits, canvi d'entrenador i això, però a poc crec que se van anar fent, van anar adaptant-se com a equip i això, i liderats, crec que per Temur han aconseguit l'objectiu. Al final han tornat a la categoria que diguéssim es correspon. La temporada que ve tindrem en esta nova categoria Primera Federació Valenciana 3 equips de la comarca, el Vinaròs, el Benicarló i l'Alcalà, així que podem tornar a gaudir d'una temporada de bon futbol a la comarca i per part del Benicarló una categoria
d'alguna forma amb més nivell que la que hem tingut perquè al final també s'ha vist que un poc a final de temporada l'equip també anava, d'alguna forma anava un poc sobrat, no? Sí, és això que et comentava, és que primera regional se queda curt, vull dir, aquí no ha fet falta tindre molts jugadors de fora, que només en els del poble ja s'ha vist que aquesta categoria era menuda i crec que ara sí que jugaran a la categoria que correspon. Molt bé. Bueno, per anar ja acabant, no sé si podem comentar alguna cosa més d'altres esports on en esta comarca podem dir que tenim, com hem dit a l'inici, molt bona salut esportiva, tant a nivell col·lectiu amb clubs que porten a esportistes al primer nivell com a nivell individual. La setmana passada tenim així dos saltadores d'alçada de primer nivell espanyol com són les germanes Ferrando. També tenim així a Benicarló un altre gran saltador d'alçada com Alexis. En general tenim bons esportistes a la comarca, no? Sí, bons esportistes, però no sols en atletisme, crec que en molts esports, perquè l'altre dia que va ser la ronda ciclista al Maestrazgo també hi havia un Benicarló corrent per a l'equip d'Alejandro Valverde. Jo crec que Benicarló, la població que té i tot, no sé, crec que sempre hi ha gent que acaba despuntant. Mira, ara també ha vingut al cap Ángel Troncho, que està jugant a l'Eibar de futbol. Jo crec que tenim molt bona salut deportiva a aquest poble. I per part de les institucions, ara que hem tingut eleccions i hem tingut canvis de govern, estaràs d'acord en que hi ha que seguir apostant per l'esport, invertir en la millora d'instal·lacions i especialment en una que és el tema, podem dir el tema estrella a nivell d'instal·lacions esportives tant en la ciutat com en la comarca. No sé com veus aquest tema. Bueno, jo crec que el Club Natació Benicarló és un supervivent, perquè tindre un club a una localitat on no hi ha piscina no és gens habitual, crec. Està clar que és un espai que tindria que estar obert, ja no sols pel Club Natació, sinó per tota la gent que li agrada la natació o que li fa falta per temes de recuperació o de salut. Esperem que no tardin 4 anys, però que almenys pronte pugui estar oberta. Està clar que d'ara per allà no crec que siga, però bueno, si en un any tenim piscina oberta jo crec que ens podrem donar per satisfets. I d'altre costat, altres instal·lacions que se reclamen. El Benicarló Base Futbol no se cansa de reclamar millors instal·lacions i ampliar el tema de camps de futbol perquè se li queda menut el Pichi Alonso per a tots els equips que té i ara que també està creixent a nivell d'equips femenins. Sí, Benicarló necessita més camps de futbol perquè és que aquest camp del Pichi Alonso pràcticament no és cap. És que de dissabte pel matí fins diumenge de tarda és un no parar, perquè no donen abast. El Benicarló Base Futbol, no sé ara quants equips té, però són més d'una vintena d'equips, són molts de partits i ja no sols el cap de setmana, entre setmana per a les hores d'entrenament. Confiem que en estos propers mesos, estos anys, puga la situació millorar. Eloi, moltes gràcies per apropar-te al nostre estudi, per a fer un balanç molt detallat de la temporada, especialment del Peníscola Futbol Sala i del Benicarló Club Bàsquet Benicarló de l'E Plata. No sé si queda comentar alguna cosa. Només del balonmano, del handball, que ha sigut una llàstima el descens, perquè sí que ha anat malament, però la veritat que al final van donar un impuls i se pot dir que per res, en un partit més guanyat, haguem mantingut la categoria, però jo crec que també donar-los l'enhorabona per la temporada que han fet. Sí, al final ells també ho han explicat en diferents ocasions, que no era per a ells una prioritat estar en aquesta categoria i se centren més en la formació d'equips de base, però com bé dius era una llàstima que un equip del poble, de la comarca, no s'haguera pogut mantenir en aquesta segona nacional, que també era una categoria més interessant que la que estarà en la propera temporada. Interessant i exigent, perquè els equips d'Alacant són equips durs i, a banda que són desplaçaments complicats per a un equip amateur, però jo crec que ha sigut una gran experiència pel Benicarló i esperem que pugui tornar en el futur. Que pugui tornar en breus. L'ho dit, Eloi, moltes gràcies per apropar-te al nostre estudi
i que puguem tindre la temporada que ve una temporada per lo menos tan bona com esta, no? Sí, això esperem i res, esperem que l'esport continuï sent un dels principals valors de Benicarló o bueno, de la comarca del Maestrat. Molt bé, Eloi, moltes gràcies i ens veiem la propera temporada. Gràcies a vosaltres. Arribem ja al final del programa d'avui, com els hem comentat, últim programa de la temporada, una temporada més on els hem portat tota l'actualitat esportiva de la nostra comarca cada setmana, arribant a tots els llocs on hem pogut arribar i més. Abans d'acomiadar-nos, volem donar les gràcies a totes les persones que fan possible este programa, a Canal 56 per confiar un any més amb nosaltres i a Electrohiper Europa per cedir-nos les seues instal·lacions per a tindre este magnífic plató. Res més, moltes gràcies a vostès com no per haver-nos acompanyat una temporada més, esperem que hagin gaudit amb tot l'esport comarcal que els hem portat cada setmana i esperem retrobar-nos després de l'estiu al mes de setembre i que la propera temporada sigui almenys tan bona com esta. Que passen molt bon estiu i fins a la propera. Electrohiper Europa, tu tienda de electrodomésticos. Precios bajos siempre. Contamos con 9 tiendas con superficies de más de 1000 metros cuadrados cada una y más de 45 años de experiencia dedicados al servicio y atención al cliente. Transporte e instalación gratuitos. Electrohiper Europa, calidad y servicio al mejor precio.